començar, jo me'n recordava, he vist entrar xiquets i xiquetes en companyia dels pares, i m'he recordat i dic, no sé si toca o no toca, però aquestes coses, quan tu no saps si toca o no toca, més val fallar per excés que per defecte. Me'n recordava d'Anna i d'Olivia, de Rocío també. Ahir van fer un acte, sí, en el ficus, a la porta de l'Ajuntament, convocar per plataformes feministes, perquè ells s'alçaren tots commocionats. Estem encara commocionats per els fets que a voltes passen i que ara han passat en xiquets i xiquetes que podien estar en qualsevol guarderia de Torrent o que podien ser d'edat escolar. Coses que no devien passar, coses que passen. No sé si toca, però vos demano un fort aplaudiment en record d'aquestes xiquetes que han passat esta barbàrie i que mai tindria que tornar a passar. L'educació en família, el respecte, la convivència, la participació en la vida en el món real, perquè la gent s'ha anat preparant. I tenim que agarrar molt en sèrio. Jo crec que sí, crec que s'ho hem agarrat, com una societat que s'ho ha agarrat molt en sèrio, però encara tenim que aprofundir quizás una mica més. Perquè la base de fer homes i dones lliures, la base de fer homes i dones igualitàries, la base de fer homes i dones respectuosos, no tenim que esperar a tindre l'edat que tinc jo, lògicament la plegaríem molt tard. Té que ser, i es té que fer, quan els xiquets es comencen efectivament a anar al col·le. Quan els xiquets van, com bons els vostres fills, i estan començant aquesta etapa de l'educació primària, l'educació infantil, l'educació secundària, és quan tenim que formar els homes i les dones perquè després puguen desenvolupar una vida de respecte, d'igualtat i una vida, entre altres raons, de formar i de fer. Un detall és bonic, no oblidar-se de la 23 que no va poder clausurar i añadir el segon país que estem en la 24. Un detall més bonic dels organitzadors de poder no oblidar-se del passat, però mirar cara al futur perquè estem treballant per adoptar a la societat d'esta nova normalitat que la tenim que anar guanyant poquet a poquet, pas a pas. La tenim que anar guanyant en la responsabilitat de cada un de nosaltres. Estem fent-ho. Ens queda molt poquet, quasi res. Ens queda quasi res. Sense quasi res que ens queda, tenim que intentar aguantar-lo, intentar superar-lo, intentar esperar-lo. Jo sé que és complicat, però estem ahí, estem a punt d'agarrar, estem a punt de que l'any que ve puguem fer una mostra de teatre escolar en tot el seu esplendor. Com l'hem fet sempre, ompliguem els nostres escenaris de xiquets i de xiquetes mostrant el que fan en cada una de les escoles. Ensenyant-nos que se pot treballar en equip, que la participació és lo important, que fer grup és algo que ens ensenya, ens educa a tot el món, ens fa a dependre i participar de com som cada un de nosaltres. Doncs estem en aquest pas. En aquest pas i anem a clausurar una mostra que ha sigut molt atípica, ho hem dit així, que ha hagut gent, inclús, que guardant totes les medides, grups, col·legis, que guardant totes les medides de seguretat ha preparat coses in situ, però que la gran majoria dels col·legis, la gran majoria dels mils de xiquets de Torrent, que s'han aprofitat i han participat en aquesta mostra ha sigut a través dels mitjans moderns, algo que hem descobert avui. No sé si ha vingut per quedar-nos, per quedar-se. A mi m'agrada més veure actuar a xiquets i xiquetes dalt d'aquest escenari. M'agrada més compartir amb ells, m'agrada més riure amb ells, mirar-los a la cara, m'agrada més que veure-los en una pantalla, però sí que és de veres que efectivament enguany ha sigut aquest any extraordinari i atípic, però aquest any que no hem oblidat que teníem que seguir treballant utilitzant les ferramentes que teníem. I així no ho hem fet, i així s'ha fet des de Cucurucú Teatre, implicant a tot el món i que tots els llocs puguen veure a través del canal la feina que s'estava fent com si estiguérem actuant en el Saló d'Actes de l'Ajuntament. Doncs vos anime a que siguem així, vos anime a que ho agarrem en força,
pues anime a tot el món a que vegem la llum d'ahir, la llum està encesa, i poquet a poquet, conforme vagin passant els dies, la flama d'eixa llum anirà seguint més potent, perquè tenim que aconseguir, i ho anem a aconseguir que l'any que ve. Per aquestes dates, o quan s'estime convenient, puguem estar així en el saló a reposar, sense tanta etiqueta, sense tant de cartelet que diga no disponible, i puguem disfrutar d'aquest somriure en directe, i puguem pegar una abraçada als xiquets i les xiquetes i dir-nos en directe que bé que ho heu fet. Perquè aquest és l'objectiu i per això anem. I per això estem treballant. Doncs gràcies a tots els que heu participat des de casa, al Concurs Teatre, als col·legis, a tots els que heu fet possible, feu possible que un any, darrere d'un any, això no es perdi. I gràcies a tots els que heu fet possible que el 23 de Suna siga una mostra, siga un any que quedarà marcat per haver en l'interior de cada un de nosaltres, perquè ens farà reflexionar i ens farà veure lo important que és seguir fent coses per a seguir formant-nos, seguir fent coses per a que els xiquets i les xiquetes siguin els homes i les dones de demà que visquen des de la igualtat i des del respecte. Gràcies i que tinguem bon dia tots. Molt bé, doncs esta benvinguda de Jesús que ens ha posat ja emotivament preparats per a lo que és este xicotet acte de cloenda al que no li va faltar res, doncs ja passem a el moment artístic. I en este moment artístic, pues, teatral, el Club d'Idiomes Torrent, que té un grup especial de drama en anglès i que es diu Drama Teens, vos va oferir uns fragments de l'obra que vam presentar nova en esta 23 més 1 mostra. Es diu In Your Face. In Your Face va ser un moviment cultural encapçalat per poetes, sobretot per la poetessa Sarah Kane i per altres. Els xics, les 4 xiques i el xic que composen el grup una d'elles serà Sarah Kane i fan producció poètica. Sarah Kane va de gris perquè la identifiqueu i sobretot el que fa Drama Teens és unir el text amb la música i amb l'expressió corporal. Aneu a passar uns bons minutets veient a aquests xics, que els rebem en un aplaudiment també. To be forgiven. To be loved. To be free.
I know you'll be okay. You're strong. I know you'll be alright because I like you, and you can like someone who doesn't like themselves. The people that fear for are the ones I don't like because they don't like themselves so much. And then let anyone else like them either. But I like you, I miss you, and I know you'll be okay. Let's talk about porn. Is it legal or illegal? It's a job, right? Sex workers are workers. Performers like me, but I would never. I think it's legal at 18. Send nude, the favorite sentence by teenagers right now. I receive dick pics every day. What do you do when you're crossing your billboards? Send news. As I said, my boundaries are clear. Sarah did what no one else in her generation has so far managed to do. She said the answer you in beautiful English and with witty, impossible stage directions. And I'm going to play hide and seek, and lend you my clothes, and tell you I like your shoes, and then go for a meal and don't mind when you eat my food, and go home to take naps, and look at you while you sleep, and can't help waking you up with kisses on your back. And take off your clothes and love you during minutes that feel Like an instant and eternity at the same time, and feel loved and taken care to find respect and nurture. knowing each other and play without disrespecting, and then always asking how you feel. And I want to tell you how much I love you and how much I love your hair, your eyes, your soccer legs, and your dancer breasts. And your witty sense of humor, and your genderless attitude, and your way of demanding attention. All good art is subversive in form and content, and the best art is subversive in form and content. Beckett, Pinter, Kane, they were not so much criticized for the content, but because they used non-naturalistic forms that elude simplistic interpretations. Sarah's life and work was subversive in form and content. She was raw, brutal, and honest. But if you pay attention, you read hope between the lines. The truth is, I've only ever written to escape from hell. But at the other end of it, when you sit there and watch something and think, well, that's the perfect expression of hell I ever felt, then maybe it was worth it. This is the story of a brilliant human being and the college of moments of our truth. A discovery journey that led us to know three essential writers. A journey to understand contemporary theatre. This is our way of saying thank you and showing our respects. Sarah Kane disintegrated herself because hell became unbearable. But her work is still alive, and her hope runs through us. I wanna be free, so free, like a feather going through the breeze, like a bird in a tree, like a dolphin in the sea. I wanna fly high, so high, like an eagle in the sky. And when my time has come, I'll let it all go with the sigh. But mama, coming home to the place where I belong. Pachamama, coming home to the place where I belong. I wanna be
free me, be the only being that I see, not to rise and not to fall, be alone with love and all. There is no high, no low, there's nowhere else to go, except inside your heart, and be just who you are. But your mama to the place where I belong. Bé, després d'aquests minuts artístics, emotius també, anem a veure el que és l'essència d'esta mostra. Esta mostra ha sigut molt especial. Els professors tenien que fer les reserves perquè necessitaven els enllaços per poder veure les obres. Ha estat apassionant. A tota hora arribant-me correus personals de cada professor, de cada mestra, de cada classe del col·legi que volien. Alguns han sigut col·legis públics, la majoria, algun col·legi concertat també ha demanat, algun institut, sobretot els instituts estan encara demanant perquè esta mostra no acaba, es queda penjada. D'un mateix centre, fins a 18 classes han vist obres. El cartell de complet no ha existit en esta mostra. Més de 8.000 escolars més han estat visionant obres i continuen demanant-les, perquè al reservar una professora posava 25 alumnes o 90 alumnes, encara que si li pegueu al YouTube us fica una visualització, 6 visualitzacions, però això ho sabem nosaltres. Els 4 grups que han pogut actuar han tingut el caliu del públic amb un xicotet aforament, que l'Ajuntament va emetre el primer decret pel qual s'autoritzava un acte amb fins límit de 70 persones per a presenciar l'obra des de la pandèmia, el primer. Van tindre 2 cursos de l'Escola Gavina per a veure La Calderona, l'obra de la Gavina. Els familiars d'Aristo, quan va gravar Patracolà, els alumnes de l'Institut IES Clara Campoamor veren tota l'obra d'Ingerfeix i 2 classes del Federico Maicas van acompanyar l'actuació dels seus companys de Maicas Teatro que va oferir La Manzana. Tot seguit anem a veure el vídeo que sempre prepara Juan Jesús Ramírez i que enguany és un poc diferent perquè ell ha anat per tots els centres que no actuaven directament, sinó que dient he triat per a que poseu en YouTube i per a que oferiu l'obra tal, de l'any tal, que estava ja gravada. I aleshores els xiquets han fet una xicoteta presentació, o la feia el director del centre, o la feia el professor, aneu a veure, o són minutets de cada obra. Tot això és perquè es fem una idea de la capacitat motivadora i creativa que té el teatre. El teatre a l'escola. És eixa eina pedagògica que, com totes les arts, hauria ser obligatòria en els currículums escolars. L'art modela la personalitat dels homes i les dones i aquests homes i dones són el resultat de l'educació que van rebre, tant a la família com a l'escola, com a l'institut.
inclús com a l'universitat. I volem rendir este xicotet homenatge, perquè el teatre és un exercici de responsabilitat compartida i, com a tal, de vital importància. Ja heu vist lo conmocionada que està la nostra societat estos dies. La igualtat està lluny de ser aconseguida. En tots els nivells. Tenim molt per el que lluitar. I el teatre i altres arts són molt importants en la formació dels nostres fills i filles, dels nostres semejants. Bé, ha arribat ja el moment que disfruteu molt en el vídeo. Ja relaxeu-vos un poquet. És un minutet per grup. I després ja venen altres coses per a ultimar l'acte. Moltes gràcies. Però lo intento. Vinc a portar-li una oportunitat única per a estalviar temps. Que el temps és or! Momo és una xiqueta que sap escoltar com cap altra persona sap. Podrà Momo ajudar als seus amics a trobar el temps desaparegut? Madre mía, qué pelos. Pero qué barba. ¡Dese usted la vuelta! Mete barriga. Sube barbilla. No esté usted de costado. Madre mía, ¿pero qué batallón es este? Permiso para hablar, señor. ¡Concedido! Esto es un batallón clown, señor. ¿Cómo que un batallón clown? Aquí venimos a ganar la guerra. A mí la guerra no me gusta, lo siento mucho. ¿Cómo que no le gusta la guerra? En la guerra se demuestran los hombres de verdad. Yo no soy un hombre, señor. ¿Cómo que usted no es un hombre? Normal que no lo sea. ¿Has visto que Melena tiene usted? Es que a mí eso del piu piu no me va, ¿eh? Esto es España, que no gusta. Habichuela, chorizo. ¡Concedido! ¡De la risa! Round and around and around we go.
de per vida és per tornar-se majora. Però esperem a veure, perquè això no accepten. No coneixi la cosa, cuidao que jo soy! Nosaltres fem l'obra de María Calderón, La Calderona, la possible millor actriu del segle d'or espanyol, que va quedar anul·lada i oprimida pel rei, que la va deixar regnada, la va condemnar en vida. Amb cistelles en el seu cap van a riu per a rentar. La va enviar al convent de Guadalajara. Va formar un dels grups més importants, una de les bandes més importants de bandolers. La seva Calderona du el seu nom per la importància que va tindre aquesta dona en l'obra que nosaltres contem, en la història representada en aquesta obra. Volia morir-se, volia vomitar, també el rei li digué que era seua, un trofeu de casa com un porc senglar. Hola, somos Álvaro y Mar y os vamos a explicar un poco sobre nuestro instituto. Estamos en el complejo Casa de la Misericordia, que antiguamente era un orfanato, pero a partir de 1987 se convirtió en instituto. El complejo está formado por este instituto y otros centros educativos como la formación profesional o la UNED. Estas son las escaleras donde grabábamos. Aquí, cuando una vez que teníamos el papel aprendido, la clase se nos quedaba pequeña y veníamos aquí a ensayar la obra. Además, de aquí surge el nombre de la compañía Cascadas. Que realmente el nombre original era Les Escaliers porque ensayábamos aquí en las escaleras. Lo que pasa es que como no tenía tanto gancho para la obra como nos gustaría, pues decidimos cambiarlo por Cascadas. Además, de aquí surgen nuestros orígenes como actores, ya que la obra empezamos a ensayarla a mitad de curso, entonces al principio, para ir practicando, Chantal nos mandaba pequeños cuentos para interpretar. Eran unos cuentos muy rápidos y divertidos que nos trajeron muchas anécdotas, como por ejemplo una de nuestro compañero Álvaro que ensayando una de las pequeñas horas se cayó por estas escaleras, pero no le pasó nada, no le pasó nada. Señores, público en general, la obra va a comenzar. Espero que disfrutéis de este espectáculo sin igual. Baja la voz. Es que la canción y la música son un papel muy importante en nuestro espectáculo. Bueno, es verdad, le da ritmo a la obra. Anda, deja de gritar ya y vamos a tomar un café. Nuestro papel ha sido muy importante durante muchos años en la educación de los niños y niñas. Pues yo creo que no tienes razón. Los niños son unos monstruos que destrozan la vida. Aquí lo importante es el dinero. No, aquí lo importante es la familia. Va, papá, vámonos. Para, Soy Natalia e interpreto en la obra el papel de Mary Poppins, una obra puesta en escena por el grupo Teatrelios de la Eliana. Vaya, qué raro. Las clases de mate son un rollo, pero no tanto. ¿Qué estará pasando aquí? Yo creo que, chicos, aquí hay cartel cerrado. ¿Vamos a probar a despertarlos? Sí. Vale, venga, va. Sí. Vamos. Chicos, tenemos un problema. Que nos ha vuelto a estropear la fábrica de sueños. ¿Me ayudáis a arreglarlo? ¡Claro que sí! ¡Vamos a la fábrica de sueños!
l'obra de teatre? Sí, de l'última frase. Jo no me'n recorde. Com era? Per a que triomfe el mal, només fa falta que les bones persones no facin res. La llibertat comença quan despertem la nostra consciència. Tots podem ser superherois de la nostra història. Hola, ¿tú qué quieres? Que vas a hacer un casting. Aquí hay mucho diamante en bruto. Más diamantes que brutos. Yo soy otro. Yo quiero comerme una pizza. ¿No te fastidias? Y yo quiero ser bailarina. ¿Y con ese culo? ¡Marina! ¡Yo! ¡Mira qué papa que tengo! De botijo de Cuenca. Tranquilo, han venido por mí. Yo soy la estrella de teatro. Mary, ¿tú qué dices? ¡Qué disparate! Hola, bon dia, soc Josep Fortanya, director del CEIP El Grau de la ciutat de València. En principi, donar les gràcies a Cucurucú per l'oportunitat de fer una mostra i poder fer-la, encara que de forma telemàtica. És un goig poder gaudir del teatre i fins i tot jo comentava amb el professor del centre que enguany anem a poder veure més obres que mai. Ja vam veure en aquest moment que el teatre és una eina educativa molt potent. De fet, pensem que hauria de ser una assignatura. Històricament, com hem treballat així el teatre, ha sigut gràcies a Cucurucú. En aquest sentit vull donar les gràcies a Pilar Martínez, a Mario, a Núria, a Tatiana, per la possibilitat que ens dona a l'alumnat i al professorat del centre de treballar cooperativament, del procés de producció de l'obra, de fer el guió en la que participen els alumnes. En fi, en aquest sentit, la inclusió educativa que vam prendre aquesta decisió de tirar endavant, ara podem dir, després d'estos anys, que ha donat uns resultats molt satisfactoris. Esperem que aviat tornem a poder fer teatre presencial, esperançats en que l'any que ve totes les coses tornen a la normalitat i continuem en aquest treball i en aquesta il·lusió que és fer teatre i gaudir-lo. Una abraçada a totes i tots. Sabeu que en la mostra de teatre anem a veure l'obra El pallasso del circ de les estrelles? Que bé, veritat? Que bé, veritat? Este payaso treballava en el circ de les estrelles. Que bé, veritat? Que bé, veritat? I sabeu que tenia un barret de la sort. Que bé, veritat? Que bé, veritat? I quan les llums s'apaguen, pluja i gira a l'escenari. Que bé, veritat? Que bé, veritat? Era màgic i els xics i xiques l'esperaven i aplaudien perquè el pallasso eixia i es divertia molt. Que bé, veritat? Que bé, veritat? Però encara que tenia la cara pintada amb molts colors, va estar que estava molt trist. Doncs esta és una història molt bonica que ara heu de veure-la per a saber què va passar. Que bé, veritat? Que bé, veritat? Que bé, I wanna when my time has come, I'll let it all go with a sigh. Pachamama, I'm coming home to the place where I belong. I wanna be free, be me, be the only being that I see. Not to rise and not to hide.
Pachamama, I'm coming home to the place where I belong. Sabeu quina història us vaig a contar? Sí! Quina? La història de la illa perduda. Molt bé. Hi havia una vegada, en una illa molt llunyana, dos éssers màgics que eren Aion, el déu del temps, i Antàrix, la deessa de l'espai. Aion podia congelar el temps i Antàrix podia moure les coses amb la ment. I Aion i Antàrix vivien molt feliços en l'illa perduda. Se van enfadar. Es van separar, ja no volgueren parlar més. Aion es va quedar en un costat i Antàrix es va quedar en l'altre. Els habitants van decidir que anaven a juntar a Aion i Antàrix una altra vegada i a fer que es reconciliaren. La història de com els habitants de l'illa perduda aconseguiren que Aion i Antàrix es reconciliaren. Bé, pues, heu vist la mostra de lo que ha sigut la mostra. I ara arriba pues, el moment més emocionant, diguem, que és el d'arreplegar els premis. Ja sabeu, des de l'any 97 que estem fent-la, que esta mostra no és competitiva, esta mostra no dona el millor actor, la millor actriu, la millor obra, etc. Dona una particularitat de cada mostra. Però enguany hem unificat tots els diplodrames, perquè tant els de nova obra com els que han volgut participar en una de les obres que farem es mereixen el mateix agraïment. Anem a sol·licitar que Patricia Saez, la regidora d'Educació i Normalització Lingüística, estiga ja en nosaltres per a ajudar-nos a donar els diplodrames, Tatiana Llopis, la presidenta de Cucurcú, Margarita Barbón, la vicepresidenta. Jo, si voleu, vaig anar nomenant i ja aneu pujant.
però m'agradaria que ens ajudareu a donar els diplogrames i les carpetes. Pau Alabajos i Carme Silla. M'agradaria la primera cosa, la lectura dels diplogrames. Diplograma als grups Mizar, Los del Clara, Dramatins, Deimos, Teatre Total, Caché Caché, Teatrelios, Sociedad de la Alegría, Casiopea, Patracolà, Escometes, Caraseta, Maicas Teatro i Alfa Centauri. Gràcies per obrir les vostres finestres i mostrar-nos les històries dels humans. El grup Mizar ve acompanyat o representat per el seu monitor Paco Llopis. Tots conegueu, crec que tots conegueu la imatge que ens ha fet Eugenio Simó, el nostre dissenyador de sempre, que va variant en cada mostra, i enguany és la rapeta presumida. Ara, vale, los del Clara, a veure, los del Clara. Hi ha hagut un xicotet incident. Sí, se lo tengo que ganar el profesor perquè estava el xiquet plorant. No hi havia forma de fer-lo callar. Bueno, no, anem a fer pujar. No hi ha ninguno de Clara? No hi ha ninguno de Clara, venia ell. Ninguno Espès, tampoc, ni Clara ni Espès. Ni Clara ni Espès. Mari Carmen Ribelles, pot vindre a rebre el regal del Clara com una bona fiesta. Mari Carmen nos va a enseñar la carpeta. Esta carpeta no és una carpeta qualsevol, ja sabeu que les carpetes de la mostra estan personalitzades. Tenen per darrere tots els grups que heu actuat i en les obres que heu actuat. I també té solapetes per a poder mostrar, per a poder guardar ahí fulls de l'institut o siga. Bé, el grup Deimos, que ve representat per la seva pròpia Tatiana. No siga que t'enganyen. Està. Total Teatre no és qualsevol cosa, és teatre total. Bé, el grup Cash ha tingut un incident també familiar i no està present. El grup Cash té la negra perquè l'any passat anava a participar per primera vegada en una obra en francès. Noir et rose, le casting. Bé, la sort és que enguany l'han demanat molts instituts i l'han vista. Però la seva professora no ha pogut estar
els xics estan en l'Institut Misericòrdia, que heu vist que és l'institut que ens han ensenyat i han dit que ja s'aixaven en les escales i que uno se va caure i tot això. Bé, doncs va la replega Margarita Barbol. Pau Alabajos, aquí va donar-ho, que ho diga Pau. Som per al Teatre Helios, per al grup Teatre Helios. El grup de Teatre Helios és un grup que va representar en esta obra Mary Poppins. Tot el col·legi ha vist les obres completes d'esta mostra, cada un en el nivell que li pertocava. I exceptuant el francès perquè no el tenen en segon idioma, no? No el teniu a l'escola. Anglès. Però... i alemà. Pues bueno, a veure si te ho planteges, perquè el francès ha vingut a quedar-se, Moltes gràcies, Rafa. Vale. Després, els xiquets que estaven ahí tots adormits, pues sí que tenen així una representant, que és Lucía. De Juanjo Montesinos, bueno, com estem en família se pot dir tot. Juanjo Montesinos és un exalumne nostre, també ha eixit en la mostra d'alumne, con Tatiana, etc. Nosaltres ja hem passat per moltes mostres. I Juanjo tingué un segon xiquet que avui el bateig, no siga que està en el bateig. També eixirà en la mostra algun dia. Vale. Pues el grup Casiopea del Col·legi Lope de Vega de Torrent ve representat per la seva directora Pilar Moreno. I després ve un grup molt ben representat que ha portat obra nova i que sempre els tenim en nosaltres, que és el grup Patracolà d'Avisto. L'obra que heu vist en el vídeo, Que disparate. Bé, un altre grup que no ha pogut estar, però sí que està una de les professores i que a més ix en l'obra, és el grup Els Cometes del Col·legi El Grau de València i varen oferir màgia, eleccions i educació. I ve Aida Ivanco i la xiqueta Marina, que ja és una experta en estos teatres. Bueno, Caraceta no ha pogut vindre. No ha pogut tindre representació. Agafarà els regals Mari Carmen Ribelles. Tatiana ja se n'ha guardat tres,
després passa el que passa. Que no, que broma. Arriba el moment dels artistes d'avui. El Club d'Idiomes Dramatins, dirigits per l'Eider Iciat. Ara ja també ve part del públic, ja no va deixar la sala ja buida, que ha sigut l'obra del Federico Maicas i venen les seues professores i quasi tots els actors i actrius a replegar els regals. Maicas Teatro, del Centre Públic Federico Maicas. Ana López, Marisa Cervera i el Centre López. La història de l'Illa Perduda, que la replegarà Núria Nevado. Tinc que dir que així no hi ha més xiquets i xiquetes per el problema de l'aforament, però hem aconseguit una boníssima representació. Quasi tot el grup del Federico Maicas, tot el grup del Club d'Idiomes, part del grup d'Escola Gavina i molta part també del grup Patracolà, que són els nous, els noves. Tenim també un regal especial, especialíssim, de la regidora d'Educació, de l'Ajuntament, però en nom de la regidora d'Educació i Normalització Lingüística, perquè l'altre dia foren els Premis Literaris Juvenils de Ciutat de Torrent. I aleshores ella ofereix lotes dels llibres que ens regalaren per al grup Dramatins i per al professorat dels centres. Un aplaudiment per això. Tatiana ho dirà, però estava convidat el representant d'Aigües de l'Horta, que fa també possible la confecció d'esta mostra. Convidem a la presidenta nostra a dirigir-vos unes parauletes. Que no me les quede, no són per a mi. Bé, jo vaig ser molt breu. Jo vull agrair-vos a tots els grups participants, encara que no estan ací, molts sí esteu, però alguns no estan ací. També vull agrair als grups que han sigut públic d'aquesta mostra tan estranya, a l'Ajuntament de Torrent per ajudar-nos a organitzar tot això i a Aigües de l'Horta per col·laborar també amb l'organització i la financiació d'aquesta mostra. Vull agrair-vos la vostra paciència, vull agrair-vos la vostra resiliència, que si no sabeu el que és, busqueu en el diccionari que està. També vull agrair-vos la vostra col·laboració i tot el vostre suport de tot tipus. Suport humà per part de les famílies, suport d'esforç per part de vosaltres, suport logístic per part de l'Ajuntament i econòmic també,
perquè les coses costen diners, que ho sabem, això. Jo el que desitge com a presidenta de Cucurucú és que l'any que ve, que la mostra complix 25 anys, que ja farà 25 anys que jo vaig actuar en la primera mostra de teatre escolar quan era com vosaltres, però així. El que espere és que puguem tornar a una major normalitat, que puguem veure'ns en les sales de teatre en aquesta sala o en espais a l'aire lliure i que puguem veure'ns les cares, que ja ho trobo a faltar, això de veure'ns les cares. Des de Cucurucú sempre hem volgut col·laborar amb la cultura de base, la cultura que fem la gent. Una cultura a través del teatre, evidentment, perquè considerem que tothom som actrius i actors de la nostra vida i que som ciutadans, però ciutadans que no només volem participar, ciutadans que volem transformar la societat, que volem que aquesta societat tingui uns valors d'igualtat, de solidaritat, d'equitat, de llibertat, de justícia social, uns valors molt necessaris al teatre i a la vida. I perquè considerem i creiem fermament que el teatre és la clau que obri les portes del cor i de la ment. Moltes gràcies a tots vosaltres per creure en aquest projecte que ja porta 24 anys i que esperem pugui complir 25. Moltes gràcies. Anem a sentir a la regidora d'Educació que va cloure esta mostra. L'improvisació puc improvisar jo també. És que se'ns ha oblidat donar els cartellets per als grups que han actuat per primera vegada, o sigui, que han fet en directe la mostra. Aleshores tenim a teatre local, per aquí, són vostès que ha participat. Molt bon dia a tots i a totes. Estic comentant que vaig a ser molt breu perquè m'he estat també molt investigat així des d'ahir. Un poc volia compartir totes les paraules que ha dit Tatiana perquè ho ha dit superbé, jo no fa falta ni que digui res. Sí que volia comentar que a pesar de... m'ha agradat molt la resiliència, m'ho anote perquè vaig a compartir-ho. Vosaltres, a pesar de les adversitats, a pesar de l'any atípic que hem tingut, vos heu reinventat i vos heu adaptat a la situació en nota molt alta. I jo sí que volia només dir dos coses. Primer de tot, gràcies a tots i a totes. Des del primer que s'encarrega d'estar en les classes d'ensenyant del teatre, que és el mestre, la mestra, el professor, la professora, els artistes que actuen, les persones que fan possible la mostra des de fa ja 24 anys, que estem parlant de tots vosaltres, Cucurucú, Tatiana, Núria, Pilar, Mario i un etcètera molt llarg, que no sempre se les nomena, però estan ahí des del primer dia. A tots els que heu participat, des de Torrent fins al Grau, fins a la Eliana, que sempre està ahí, tots, moltíssimes gràcies, perquè vosaltres sou els que heu fet possible que estiguem 24 anys així fent teatre. I sobretot, no més important, també el fotògraf i els muntatges que fa cada any, que no li veiem mai res, però està per la teoria. Un missatge esperançador per al que l'any que ve. Això ho hem estat, però tot ple, veient en directe cada obra i que sí que tinguem la cartell de ple, que ja no caben més actuacions. Els altres al YouTube. Sí. Hi ha una cosa que no ha canviat i és el punt final ja. Quan fem la foto, les butaques estan buides, estan tots dalt de l'escenari. Això sí que igual. Moltíssimes gràcies i fins l'any que ve.